Hola, molt bona tarda i benvinguts a tots i a totes un dia més a La Furgo. Avui, des d'aquí, des del portal del Roser, que el tenim aquí davant, des del Camp de Mart de Tarragona, perquè és d'on sortirà la caminada per l'Asperger aquest diumenge, no? Acompanya aquí al costat la Laura Reche, que és la directora d'Aspercamp, una entitat que des de fa gairebé 15 anys que lluita per visibilitzar aquest síndrome que està dins del trastorn d'espectre autista. Molt bona tarda, Laura. Bona tarda, Cristina. Què tal? Aquesta celebració del Dia Internacional de l'Asperger, que és aquest diumenge dia 18, que ve carregada d'activitats per donar visibilitat. Correcte. Bueno, comencem. Nosaltres treballem pel Camp de Tarragona, per tant comencem aquest divendres dia 19 a les 6 de la tarda a l'Hotel d'Entitats. Farem una activitat que sempre comença amb la lectura del manifest. Nosaltres sempre reivindiquem any rere any, no?, totes les coses que s'han de millorar per la vida de les persones amb Asperger. Iniciarem, doncs, com et comentava, a la ciutat de Vendrell, que fa un temps també que estem establerts, i ho farem aquest any amb la col·laboració d'una entitat que es diu Capacicans, fent una activitat de joc assistida amb gossos d'intervenció. Llavors podran participar també infants i joves perquè, bueno, cada cop tenen més importància també aquest tipus de teràpies alternatives que ajuden a comunicar, pues, a moltes persones que tenen dificultats sociocomunicatives i es creen uns vincles, pues, molt macos. Després, tot seguit, hi ha la caminada al diumenge, que aquest any, pues, estem molt contents perquè ens coincideix justament amb el Dia Internacional. Sortirem justament d'aquí i, bueno, i ho fem unint esforços per ser tercer any consecutiu amb el Patronat Municipal d'Esports de Tarragona, amb el suport de l'Ajuntament, de Salut i Treball, de Fort Tarraco Center, d'Allibera Adrenalina, d'Adriana Cavallari, bueno, i com sempre Protecció Civil, i segur que em deixo més patrocinadors perquè per fer-la possible, pensa que som 700 participants, necessitem una infraestructura molt gran. Ja es van esgotar els dorsals, els 700 dorsals, cosa que estem molt contents, ens estem plantejant l'any vinent perquè hi ha molta gent que s'ha quedat fora d'ampliar. Llavors, després, les nostres activitats que segueixen el dilluns, a l'endemà, dia 19, fem una formació de la mà del COPEC, que és el Col·legi Oficial de Psicòlegs, d'aquí de la Delegació de Tarragona, però és una formació en la qual hi pot participar qualsevol psicòleg o estudiant de psicologia de Catalunya, perquè, bueno, perquè estem detectant ja des de fa molts anys, des de l'inici de la nostra entitat, aquesta manca de formació de professionals de la sanitat. Llavors, bueno, nosaltres ara mateix comencem a estar col·lapsats, al igual que la sanitat pública, i bueno, estem veient que tant psicòlegs públics com privats hi ha aquesta manca de formació, no? Hi ha aquesta manca d'experiència que de forma involuntària, no?, perquè no ens ho esperàvem, des d'Aspercamp hem adquirit al llarg de tots aquests anys. I constantment ens estan derivant persones tant de l'administració pública com privada i necessitem entre tots arribar per ajudar el nostre col·lectiu. No, el mateix dilluns, dia 19, també fem una inauguració d'una exposició de MEMS a la Biblioteca de Salou. Val? És fruit del treball de la mediació de l'artista Hortèsia Cabrera i uns quants socis d'Aspercamp que amb clau d'humor, no, amb unes il·lustracions del tipus MEM, visibilitzen les dificultats de la quotidianitat de les persones amb la condició. No? I, bueno, tot i que és en clau d'humor, sí que és veritat que és preocupant, però és una manera, no, atractiva que tenim d'arribar a les persones, a la societat, per a que conegui més quines són les dificultats de les persones amb TEA. Llavors també ens ajuda, ens dona suport l'Ajuntament de Salou, el fem a la Biblioteca Pública, és a les 6 de la tarda, d'acord? I ja, per últim, l'última activitat, diguem, presencial, és el 9 de març a Reus, que és un concert solidari amb, bueno, que ens ajuden a organitzar-lo des de l'Orfeó Reusenc i el Centre de Lectura. Serà un concert amb entrada inversa, amb taquilla inversa, i, bueno, ja esperem la col·laboració de tothom. També farem la lectura del manifest. I ja em deixava per acabar, perquè fem tantes coses, no? Em deixava per acabar una formació que fem de la mà de l'entitat Epilep, de l'epilèpsia, i a PIDA, de TDAH, que fem al CRP, que és el Centre de Recursos Pedagògics del Tarragonès, i parlarem sobre les tres condicions, no? Sobre la malaltia i l'epilèpsia, sobre el trastorn d'hiperactivitat i dèficit d'atenció, i sobre l'Asperger a l'aula per a professors de secundària i de primària. I crec que no em deixo res més. Com veieu, moltíssimes activitats que té preparat Aspercamp per commemorar aquest dia de l'Asperger, aquest diumenge. No sé quina importància té continuar visibilitzant un síndrome que de vegades
per les persones que ni el patim ni tenim ningú proper que el pateixi, no sabem ben bé dins de quin espectre es troba. No comentaves que es troba dins del trastorn d'espectre autista. Sí, des de l'any 2013 la síndrome d'Asperger deixa de ser un diagnòstic, diguem, independent i passa a formar dins d'un espectre autista. És una mica un calaix de sastre amb el qual s'uneixen altres diagnòstics que no estan dins d'aquest espectre. Llavors això fa moltes vegades que porti a confusió. No? Llavors, les persones que tenen la condició, diguem que queden invisibilitzades dins d'aquest espectre. La paraula autisme a nivell social ens fa pensar en les persones que tenen un autisme més evident, que va acompanyat sovint de la manca de parla, de discapacitat intel·lectual, però estem parlant d'un col·lectiu diferent dins de l'espectre que ha quedat molt desatès i tenim que seguir reivindicant quines són les necessitats per a aquest col·lectiu, perquè hi són des de la infància, també se pateix un infradiagnòstic, perquè molts el que fan és desenvolupar estratègies compensatòries. Ens estem trobant també davant d'un paradigma de persones adultes que tenen la sospita de que poden patir un trastorn de l'espectre autista en l'edat adulta, llavors ens falta recorregut, reconeixement, amb la dona encara pateix més infradiagnòstic, encara pateix doble vulnerabilitat i en totes les etapes tenim que seguir reivindicant què és el que necessiten. Doncs ja ho sabeu, aquest diumenge que començaran aquestes celebracions, bé, començaran el divendres, però diumenge aquesta activitat central, aquesta caminada per l'Asperger aquí a Tarragona i Aspercamp, que per celebrar aquest dia internacional té preparades moltíssimes activitats per tot el camp de Tarragona. Moltíssimes gràcies a la Laura Recha, directora d'Aspercamp. Moltes gràcies a vosaltres. I res, convidem a tothom a venir i a contribuir a visibilitzar aquest síndrome. Mentrestant, nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu, gràcies.